aprovar, si escau, el Pla Econòmic Financer de l'Ajuntament de l'exercici 2016-2017, d'acord amb l'establit en l'article 23.4 de la Llei Orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Bé, antes de pasar al debat, vaig a donar la paraula a l'interventor, a José María, per a que faci unes aclaracions. Sí, bueno, ya se comentó en su día en la comisión informativa. Hay un cuadro, el de la página referida a la estabilidad presupuestaria, el cuadro número 1, en el que la cantidad como ingresos no financieros expresa 5.723.653,82 y gastos no financieros 6.766.042,88 euros. Estas cantidades están al revés, quiero decir, ingresos no financieros sería 6.766.042,88 y gastos no financieros 5.723.653,82. Es el cuadro en el que han variado los números. En cuanto a lo que es la explicación y tal, no hay nada solo el cuadro. Bueno, entonces se trata, por tanto, de error material, ¿vale? En el cuadro. Bien, bueno, planteamos un plan económico financiero porque, bueno, estamos obligados a hacerlo, ya que la ley nos obliga a, en el momento en que haya en que no se cumpla la estabilidad presupuestaria de la regla del gasto, la corporación debe de aprobar un plan con una proyección temporal para poder alcanzar el equilibrio en un año, ¿vale? A partir del inicio del año siguiente a que se ponga de manifiesto el desequilibrio, es decir, 2016 y 2017. El plan que se ha elaborado proyectará 2016 y 2017. El plan, bueno, en principio se planifica una serie de acciones y evidentemente dicho plan tendrá un seguimiento, ¿vale? Dicho seguimiento pues tendrá en consideración la evolución real de los datos económicos a lo largo de esos dos ejercicios. Vale. Bueno, el plan económico financiero que ha elaborado el interventor, ¿vale? Bueno, está muy claro porque, bueno, identifica exactamente todos los datos económicos, ¿vale? Para proyectar 2016 y 2017. De este plan lo que podemos deducir es que se identifica que el abono de las sentencias y principalmente la sentencia de los Salcedo es lo que genera las desviaciones producidas en el cumplimiento de los objetivos de estabilidad presupuestaria y límite de regla de gasto de 2015. Entonces, el estado de esta última, o sea, la regla de gasto, como pendiente de aplicar al presupuesto por la cuantía correspondiente pendiente de pago más intereses que procedan, provoca también que en tanto no se termine de abonar e imputar el total del gasto derivado de la sentencia, se sigan aplicando los correspondientes ajustes SEG en los cálculos de la liquidación. Con esto deducimos que el carácter de ese incumplimiento es no estructural, ¿vale? Lo que, bueno, queda muy bien explicado en el plan económico y, bueno, pues finalmente donde se identifican las medidas que se pretende adoptar dentro de este plan, bueno, queda también muy claro que no se contemplan medidas de gastos o ingresos no financieros habida cuenta del carácter no estructural de las causas que han motivado la situación de inestabilidad presupuestaria e incumplimiento del límite de gasto. En definitiva, y como conclusión, la evolución de los gastos e ingresos no financieros del Ayuntamiento de Onil en términos de estabilidad presupuestaria y de límite de regla de gasto, así como el carácter no estructural de los gastos realizados en ejercicios anteriores por sentencias desfavorables al Ayuntamiento, como causas principales en la situación de incumplimiento detectada en la liquidación del ejercicio 2015, permiten contemplar un escenario de corrección y cumplimiento de los objetivos marcados por la ley en el periodo 2017-2018.
2016-2017 sin necesidad de la adopción de concretas medidas a nivel de gastos e ingresos no financieros. ¿Vale? Y a nivel financiero, el presente Plan Económico Financiero ampara la concertación de la operación de préstamo con entidades financieras al objeto de proceder al abono total del pendiente de pago de la sentencia, con el fin de evitar el devengo de mayores intereses legales y que permita una ejecución presupuestaria normalizada a partir de 2017, en el ejercicio en el que, según este plan, se dará cumplimiento a los objetivos de estabilidad presupuestaria y regla del gasto. De no concertarse esta operación de crédito, ¿vale?, que en este momento se está tramitando, el Ayuntamiento utilizará de forma prioritaria el remanente de tesorería para gastos generales, cuando resulte positivo a satisfacer la obligación económica derivada de la sentencia. Y como escenario económico alternativo a la obligación de crédito, se llevará a cabo la ejecución del plan de pagos aprobado por el Ayuntamiento por el acuerdo del Pleno del día 21 de abril, ¿vale?, por la cantidad de 666.000 euros anuales, de los cuales para el ejercicio 2016 ya se ha hecho efectivo. Muy bien. Concluyendo, no resulta necesario valorar la adopción de medidas que se mencionan en el artículo de la ley que nos obliga a realizar un plan económico financiero. Pues pasamos a un turno de debate. Pues dado que este asunto o asuntos íntimamente relacionados ya se han tratado en numerosas ocasiones y que la Ley 30 de 1992 prevé la eficacia y continuidad de los actos administrativos, así como los procedimientos a seguir para la revisión de los mismos, cabría entender que de aprobarse un nuevo acuerdo que de alguna manera incide o modifica la literalidad del otro anterior, la Administración podría estar actuando contra sus propios actos, y en este caso no sin ocasionar un perjuicio a terceros o al propio interés público. Esta afirmación se desprende del propio plan de pagos aprobado en su momento, al sugerir una clara prelación de actuaciones. Por otra parte, el plan económico financiero que se propone hoy para su aprobación concluye precisamente la ausencia en la elaboración de este plan o en la toma de medidas. Es decir, tenemos que el plan consiste en que no hay plan. Por ello nos surgen diversas cuestiones. La primera es que en la propuesta efectuada por la intervención se ofrecen cuadros de proyección de ingresos y gastos a nivel de derechos reconocidos y obligaciones, que sirven de base para la proyección de los posibles o previsibles resultados corregidos sin adoptar alguna medida en términos de estabilidad presupuestaria y cumplimiento de la regla del gasto, pero no se especifica qué metodología se ha utilizado para este cálculo. Segunda, respecto al comportamiento del capítulo 1 de personal del estado de gastos, la propuesta recoge para el ejercicio 2017 un total de 2.254.463 euros aproximadamente, un importe inferior al esperado en 2016, que asciende a 2.258.630. Este planteamiento nos resulta un poco incomprensible, ya que en 2017 hemos sabido, incluso en este año, que se cubrirán en plantilla puestos de habilitación nacional vacantes en 2016, Secretaría y Tesorería, si hemos entendido bien. Y bueno, que entendemos que esto repercutirá a lo largo de todo el año, tendrá un impacto anual en el citado capítulo de gasto, además también del aumento de la jornada del inspector de obras que se aprobó también en pleno. Tercera, respecto a las subvenciones de ingresos para el 2016, se observa que se han previsto como derechos reconocidos netos a considerar en el resultado de la estabilidad presupuestaria las correspondientes a transferencias de capital previstas procedentes de subvenciones. En este caso creemos que por el principio de prudencia resulta un tanto arriesgada su consideración, entre otras razones, porque hemos podido también saber que el Ayuntamiento de Onil tiene ya sobrada experiencia en la demora dilatada en el tiempo en la percepción de subvenciones. Cuarta, el plan económico financiero, a la hora de pronosticar los posibles resultados corregidos de estabilidad presupuestaria y cumplimiento de la regla de gasto,
no contempla algunos devengos relevantes, como por ejemplo el importe de la constante corriente de intereses devengados no pagados por la sentencia de los Salcedo. Y bueno, a este respecto hay una constante y evidente inflación de gastos, al menos por dos conceptos: el interés de demora en el pago del justiprecio y también el interés procesal. Quinta, en la propuesta de la intervención municipal no se contempla como previsión el posible impacto del proceso de la PD8, actualmente sentenciado con carácter firme y afectado por un proceso penal contra el consistorio, con posible reclamación de responsabilidad directa y con un pronunciamiento por parte del TSJ de responsabilidad presupuestaria municipal en el proceso, aparte del penal. Sexta, la propuesta de la intervención municipal toma como eje esencial de su planteamiento la opción de acudir a una operación de crédito. Sin embargo, dicha actuación ya ha sido intentada por la entidad municipal hasta el momento sin éxito. Bueno, pues nos resulta un dato llamativo que la principal tesis que se presenta ahora para las actuaciones a seguir se sustenta en una medida que en la realidad se ha revelado como fallida. Séptima, la propuesta de la intervención municipal prevé como posibles alternativas al pago de los Salcedo a través de la operación de crédito actuar con cargo al remanente de tesorería y, en su defecto, de acuerdo con el calendario de pagos aprobado en su momento por el Pleno municipal. Resulta curioso aquí que lo que en su día era una primera opción incontestable, el plan de pagos, ahora sea una alternativa o la última de las opciones. Y asimismo entendemos que del informe se deriva que cualquier mecanismo de pago diferido, como es el caso de las dos alternativas a la operación de crédito previstas con la intervención municipal, el pago con el remanente de tesorería o con el plan de pagos, generarían un ajuste negativo. Y octava, no se determina, y esto creemos que es importante, por qué no se está utilizando la mayor parte del remanente de tesorería resultante de la liquidación 2015 para el pago inmediato de la sentencia, ya que supone un recurso de ahorro municipal a nuestra disposición y que eliminaría todos los costes que supone acudir a una operación de crédito. Bueno, pues con todas estas cuestiones y dudas que nos surgen sobre la mesa y, bueno, habiendo dispuesto no más del plazo mínimo legal para el estudio, puesta en común y o debate de esta propuesta de acuerdo, nuestro voto en este caso no puede ser otro que en contra. Vale, gracias. Bueno, en primer lloc, hay acumules una sèrie d'aspectes i condicionants per a treure i simplement us volia fer, aconsellar que s'utilitzen les comissions informatives correctament per a consultar qualsevol aspecte, perquè ahir posa molt en duda el treball de les habilitats nacionals que treballen per a l'Ajuntament, tant el secretari com l'interventor, en aquest cas principalment l'interventor, que són persones que estan a la vostra disposició i que la pròpia comissió informativa... M'han fet preguntes, però almenys és el que dictaran. Si vosaltres ho teniu clar, vale, però jo en aquest cas no ho tinc clar. El que passa és que la vostra responsabilitat és aclarir totes aquestes coses abans, perquè hi ha moltes preguntes que són a més preguntes redundants d'anteriors moments en els que s'han sorgit. Entonces pareix un poc estrany que després de tant temps encara sorgisquen els mateixos dubtes. Algú no està fent-se bé. Qui? Doncs no ho sé, però és responsabilitat vostra acudir a les comissions informatives en la responsabilitat d'entendre bé què és el que està proposant-se. I si n'hi ha dubtes sobre quins criteris o metodologies s'utilitzen per a elaborar el pla econòmic financer, en aquest moment intentar resoldre-ho, perquè les comissions informatives tenen aquest objectiu. A més, si tenim el plan 2 dies antes d'una comissió, com comprendremos algo que precisament per a la gent que no estem acostumbrats a llegir plans econòmics tots els dies, també és un temps prou reduït per a poder traslladar al grup, plantejar tots els dubtes que sorgisquen. En la comissió vam plantejar dubtes que ens sorgien a priori en el poc temps que havíem pogut tindre, però que, òbviament, en aquestes regles de 2 dies han anat sortint noves coses quan ho hem traslladat als grups. Estic totalment d'acord en lo de... Que ho hem vist moltes voltes, que sí, que està clar que la llei estableix ese mínim legal, però crec que no hi ha ninguna objecció en poder-se allargar ese plaç i en assumptes
tan importants com estos, donar-nos un poc més de temps per a poder estudiar-los bé i que tindre temps per a que tots aquests dubtes ens se resolven abans d'arribar a l'autisme. Vale, pues al respecte, l'administració té uns plaços que no tenen en compte aquestes impossibilitats. Ostres, i les tenen per a vosaltres i per a nosaltres. Teníem un plaç determinat que finalitzava avui i ha tingut que ser així. Però l'administració funciona per plaços. Estaria molt bé tindre, doncs, jo què sé, un mes que podem tranquil·lament, però una exigència dels organismes que ens exigeixen el pla. Per tant, no és possible, n'hi ha que adequar-se, n'hi ha que fer un esforç tots per, en el moment en què ella és la que pren una decisió, tindre tot clar. I després, no sé, jo vull defendre els professionals que treballen per a l'Ajuntament d'Onil perquè estan totalment habilitats per a fer-ho i posar en duda contínuament el seu treball, no sé, em pareix un poc, no sé, anar més enllà de lo que podem. És dir, en quin moment anem a confiar en els professionals que tenim en l'Ajuntament? Si ells són els que, diguem, que planifiquen, organitzen i identifiquen, per exemple, tot el que has comentat de l'APD8, contínuament estic sentint aquestes exigències de l'APD8, però ningú assessor jurídic intern té això identificat de la manera que tu ho dius, d'on te ho treus i si... No hi ha sentència en firme de l'APD8? Sentència en firme? Quina sentència en firme? És que entonces jo crec que és que, a veure, hi ha molta informació que potser no coneixeu bé, perquè recordaràs que la sentència de l'APD8 del 1.800.000, aquesta sentència que en principi no se sabia la quantia, que com a màxim podia ser 1.800.000, nosaltres ja la vam fer efectiva per 300 i pico mil euros, a més ahir ho mencionen en algun moment, i estem esperant a la resolució del tribunal per a que identifique clarament la quantia. Si fora superior, seria hasta 1.800.000 i ninguna altra sentència en firme existeix en l'Ajuntament. Entonces, no sé, dir en un pleno que existeix una sentència en firme i de la forma que ho has dit, no sé, documenta o dir-nos raons perquè els assessors jurídics interns i externs no tenen aquesta informació, entonces és un poc estrany. Després, per una altra banda, les comunitats habilitats són puestos ja creats en plantilla i dotats econòmicament, però no d'enguany, sinó ja de fa anys, que no estan ocupats. En quant a les habilitats, per el que ho dic, suposa que per la plaça de secretaria de tesoreria, sí. Aquests puestos ja estan totalment identificats en el pressupost, però no anteriorment ja estan, no sé en quin any s'han creat. Bé, després, el que has indicat al final del remanent de tesoreria, en tots els informes que hacen intervenció, tant per al pla de pagos anterior com per al préstamo, com ara, sempre hem dit, i torno a repetir, que utilitzarem cada any el màxim remanent de tesoreria per a pagar la sentència. Entonces, evidentment es farà i no ho torneu a posar en dubte perquè ningú ha dit que no vaig a fer-se. És dir, de fet està planificat així, tal com hem dit. I, en definitiva, tot això, no sé, els datos, els criteris econòmics, quan parles de la metodologia, suposo que tens informació sobre quina és la metodologia adequada, etc. No, que m'agrada saber-ho. Sí, però que és informació que no es munta en un plan, ara que ho expliques, si vols, l'interventor, però que és informació que si tu necessitaves en la comissió podies haver demanat. El que vulguis, no sé, que entre tots intentem tindre la màxima informació per a prendre les decisions correctament. Si tu tens dubtes, les presentes en els llocs on corresponga. ¿Quieres explicar alguna cosa? Bueno, respecto de esta duda en cuanto al método utilizado, lo que se ha partido es de los datos que ya son ciertos, que son los de la ejecución del 2015 y el porcentaje de ejecución, tanto a nivel de ingresos como de gastos, a partir del cual hacer una proyección en 2016 y en 2017. En 2016
nos constan datos ciertos que se han tenido en cuenta, como por ejemplo el tema de esos fondos de liquidez autonómica que están pendientes de ingreso y que constituye una cantidad cierta que además se le puede pedir a la tesorería de la Generalitat el certificado para imputarlo ya al presupuesto 2016. En 2017 sí que trabajamos en base puramente a lo que sería una proyección, pero teniendo en cuenta pues, tanto cómo finalizó 2015 como la previsión de cómo finalizaría 2016. Se han planteado otras cuestiones por la concejala. Yo tengo aquí apuntadas algunas, aparte del capítulo 1 en lo que ha explicado Umi sobre que ya estén presupuestadas las plazas de habilitados, lo cual quiere decir que no va a suponer un mayor volumen de capítulo 1. También habría que tener en cuenta que hay una menor cantidad en 2017 sobre la de 2016 en cuanto, además el propio plan que en 2016 se imputaría la devolución de la paga extra de 2012 a los trabajadores del ayuntamiento, algo que no sucedería en 2017, por eso esa menor cantidad. Los intereses legales se han contemplado en el capítulo 3 de 2017 en cuanto a la cantidad que el ayuntamiento estima según los cálculos del ayuntamiento. No sé si se ha planteado alguna duda más, pero en conclusión lo que se ha trabajado en base a variables que se consideran, digamos, ciertas. Y esas son las que se han contemplado. A veure, primer lloc, aclarir-te que en les comissions informatives es fan preguntes, tot i que no consten en l'acte. En esta última no estaves, no estava Cristina presidint, i es van fer preguntes. Sí, no, lo que pasa es que son deductes que aposa de... No, però bueno, refereix que sí que es van fer preguntes i que s'intenta solucionar el tema. Després, dir-te també que en aquesta comissió informativa jo vaig creure entendre en una resposta que em va donar l'interventor de que els pressupostos ja estaven fets. Per tant, no sé, o estaven ja elaborant-se o estaven ja quasi elaborats. Així s'han projectat, no estan, però per què ho dius? No, perquè jo vaig interpretar això de la resposta que ell em va donar en un moment donat quan jo vaig fer una qüestió. Però i... Que una volta més m'estàs parlant dels plaços que té l'administració i de tal, que jo m'hi conec molt bé, treballarem sense l'administració, bueno, per a l'administració, els plaços que dona l'administració, però a voltes la voluntat fa molt. Saps el que vull dir? Doncs que a voltes, quan comptes en la resta, si comptares a lo millor en la resta dels partits polítics, que estem a l'oposició i ens interessares participar, ens donares la informació com toca i no ens assabentaren, com ens assabentem moltes voltes 48 hores abans de que arribi un pleno per poder preparar moltes coses, potser votaríem moltes més coses a favor. Jo, per exemple, portem el nostre grup, porta tenint-se molt de temps en el tema del Salcedo, mai hem votat a favor d'aquest tema per la qüestió de sempre, perquè ens assabentem 48 hores abans de les coses quan hi ha documentació que el seguit de l'administració porta un temps abans. Doncs són coses que tu dius, sí, ja s'han acabat i jo te deixo, són coses que tu dius com a diguem, que nosaltres anem en contra de tal i que nosaltres som els malos de la pel·li, com sempre, però potser hauries de mirar com ens estàs tratant tu a l'oposició i perquè l'oposició te trata tu com te trata. A tu personalment no, entenc quan te dic a tu, al govern. Seria una qüestió que hauries també de mirar. Sí, de moment sí. Bueno, doncs al respecte dels plaços, vull que quede molt clar que els plaços de l'administració són els plaços i si avui nosaltres hem de tindre el pla econòmic financer és avui, no és demà. Jo a vosaltres no us ocultem ninguna informació. És més, el pla econòmic financer es va finalitzar el dia
que es va convocar la comissió informativa. Ese dia es va finalitzar. No tingués ningú dubte de que va ser així perquè van tindre molt poc plaç per a elaborar-lo i al mateix temps que firmava el pla, o sigui, la proposta del pla, fent la convocatòria de la comissió informativa. Però és que és més, sempre ha sigut així, no vos he ocultat res. Jo no tinc ningú interès, però ningú en ocultar ninguna informació, al contrari. Vull que estigueu totalment informats, però teniu que adaptar-vos a la situació que teniu. Amparo, a veure, estàs dient que estic mentint? No estic mentint. A veure, sí, a veure, nosaltres hem tingut informació, hem tingut un pleno molt important del Salcedo i el vam tindre en menys de 24 hores. Us vaig convocar la comissió informativa per la nit i el Sant Demà tenim el pleno. Hi ha un plaç. Ja, si jo ho entenc, jo totes les coses les entenc, però a voltes, si t'assentares un poc més en l'oposició i parlares de l'oposició i consensuares més les coses, tindries a lo millor un millor resultat, i dic així. I és com, des del nostre grup, estem veient les coses. Estàs en contra de nosaltres. I nosaltres, lògicament, no anem a votar-te a favor tot el que tu vulguis posar damunt la taula. I t'ho dic així, i potser jo estic equivocat, pot ser que jo estic equivocada i tu estigues treballant d'una forma molt correcta i jo estic veient-lo des d'un altre punt de vista. Però sí que tinc que dir que el nostre punt de vista des del grup municipal de Compromís Peronil és ese. O sigui, ens dius les coses d'avui per demà. I hi ha coses que d'avui per demà no es poden decidir. Que jo entenc les plaços, entenc els terminis, tot el que tu no vulguis dir, però la realitat és la que és. No és així, no és així. O sigui, jo no és així. Jo no estic en contra de vosaltres i respecte completament les vostres opinions. Teniu que fer un esforç a adaptar-vos a les plaços. No puc fer-ho d'una altra forma. No puc fer-ho perquè ja has dit que ha sigut així i que avui té que estar el pla acabat. I no n'hi ha més, no n'hi ha que pegar-li més voltes. Intenteu adaptar-vos als plaços sempre. Duem molt temps tratant aquest tema, molt, des del principi, i no pot ser que a fecha d'avui encara hi hagi dubtes. A què refereixes com portem aquest tema des del principi de la sentència? Però com anem a tindre dubtes si, per exemple, ara ens trobem per aprovar avui un plan que, des del nostre punt de vista, és prou contrari a l'últim plan que es va enviar per Eduardo, en el que es posaven una adopció d'una sèrie de medides que de repente, ara avui en dia, ja no cal adoptar-les. Ho expliquem. Ja dic, compreneu que ens sorgisquen tots aquests dubtes, perquè si això haguera seguit un procediment de que tot ha anat en concordància i des del primer dia tots els informes han anat en una direcció i tot ha seguit el mateix camí, però és que jo crec que em trobo, i parle també per molts, que en cada ple extraordinari tenim una cosa nova i un poc diferent a l'anterior. Entonces jo vaig aclarir això, que és una cosa que pensava que tindríeu claríssima, perquè és molt evident i ho he explicat en molts plenos, però vaig a tornar a explicar-ho. Un plan per a pagar una sentència és un plan que s'emitís de cara a un tribunal per a pagar una sentència i té uns datos relacionats amb la sentència. I un pla econòmic-financer és una ferramenta que s'utilitza per l'administració per a contemplar medides d'un pressupost municipal. Com veuràs, no té absolutament res a veure una cosa amb l'altra. Un pla per a pagar una sentència té un import, en aquest cas era de 4.200 més interessos, i un pla en el temps per a pagar-la. Molt bé. Nosaltres vam fer un plan que tenia dues opcions. Una, pagar 636.000 euros a l'any durant 4 anys, que la vam incluir en el plan per seguretat jurídica, perquè l'opció ideal tant per a l'anterior interventor com per a este és acudir a un préstamo. Però un préstamo depèn de tercers. Com depèn de tercers, el plan de cara al tribunal tenia que tindre una seguretat jurídica de que nosaltres, sense dependre de tercers, anem a pagar la sentència. Aquest plan no està encara aprovat per part del tribunal, però resulta que l'Ajuntament d'Onil segueix i com la liquidació de 2015, que no té res que veure
en què enviarem plans que dona inestabilitat, hi ha de fer un pla econòmic financer, que és una ferramenta de l'administració. S'elabora i aquesta ferramenta, és esta que apareix així, incluïx el que té la nostra pretensió respecte a com pagar la sentència. Estem obligats a pagar i, per tant, proposem un préstec o pagar la sentència en 4 anys a 636.000 euros. Les dues coses són inciertes. I al respecte del que has dit antes, de que havia sigut fallido, jo crec que tu estaves en la taula de contratació el dia que vam seguir en el que venien les bases i en les que vam acceptar donar un plaç per a que les entitats bancàries tornin. La primera volta que s'ha intentat no hi surt bé. Estem en el mateix procés. Però la primera apertura de sobres, ninguna entitat ha oferit el que l'Ajuntament demanava? No. I de això taula, vull dir que si tu estàs en la taula, es donaries compte que dins del mateix procés ara estem en un passo número 2, per dir alguna cosa. Entonces estem en el procés. Podria ser que finalment no hi haguera préstamo, perquè és algo que jo no puc assegurar. Podria ser, però no ho sé, ni jo, ni tu, ni ningú. Però és algo que tu tens que, quan decidisses votar a favor o en contra, tens que tenir en compte que és que ni tu ni jo sabem si tindrem un préstamo, perquè és una operació en curs, però així de tot tenim que entregar un pla. Però si per exemple, el que hem dit abans, el que has dit tu, per al plan de pagos, l'opció primera de préstamo no oferir seguretat jurídica i per a aquest plan econòmic financer sí? A veure, la seguretat jurídica al tribunal. Jo faig un pla de pagos a un tribunal per a que em diga si és possible. Seguretat jurídica per a pagar la sentència. Això és una ferramenta de l'administració i l'altre és de cara al TSJ. Allí jo vaig incluir el fet d'un pla de pagos per seguretat jurídica, perquè jo tinc que assegurar-me que la sentència es paga. Com depenia de tercers tindre un préstamo i podria tindre algun inconvenient, doncs els faig una proposta, de la qual encara no tenim resposta. Ja està, i ahí s'acaba. O recibirem resposta o antes farem el préstamo. Ens interessa fer el préstamo, de tornar a repetir, per evitar interessos. Perquè en el moment en què paguem evitem interessos, els minimitzem i així també ho explica. Però bueno, això és una qüestió. I aquest pla és un pla per a identificar com es comporta el pressupost segons una projecció. El pressupost és tot el pressupost de l'Ajuntament d'Onil. I així està contemplant-se els dos escenaris. L'escenari del préstamo i l'escenari del pla de pagos. Per la mateixa raó. Per què? Perquè els dos estan, diguem, en curs. No sabem com acabarà el préstamo i no ho sabem. I no sabem en el cas que podrà ser el préstamo, el pla de pagos, perquè tampoc el tribunal no s'ha contestat. Per tant, en tota aquesta incertidumbre que té tot el món, incluït l'interventor, el secretari i tota la corporació, hi ha que prendre decisions perquè tenim que entregar un pla de pagos, un pla econòmic financer. Però és necessari, no podem posar en el pla. Desconocemos totalmente lo que va a pasar, no. Hi ha que projectar en funció de les medides. Estem parlant de medides que proposem. Un pla sempre són medides i evoluciona i es fa un seguiment que s'adequa o no s'adequa, per això es diu pla. D'acord? Jo volia dir, a banda del que t'he comentat abans, que nosaltres no tenim cap seguretat en les qüestions que hem plantejat. Bàsicament, a dit ella, has contestat algunes, però no les tenim clar. No entenem com dos interventors abans ens deien que hi havia aquesta carga iceta i de sobte tenim un munt de diners, no ho entenem. Potser és que són curtets, però podria ser també. No entenem tampoc l'experiència que tenim en el tema de les subvencions, que per fet que t'entreguen un certificat tu comptes com a actius uns ingressos que encara no tens,
perquè són si jo comptara que m'anava a fer la loteria, perquè hi ha més possibilitats de cobrar les subvencions que tisca la loteria, però la realitat de l'ONIL és la que ha sigut sempre en el tema de les subvencions. No tenim el crèdit concedit, per tant, no és que posem en dubte, però no tenim una seguretat jurídica a l'hora de votar i per tant el nostre vot segurament serà en contra. Bueno, segurament no, serà en contra, està clar. Bueno, nosotros creemos que estamos obligados a elaborar un plan económico financiero y además confiamos en el buen criterio tanto del interventor como del secretario, en este caso más el interventor del ayuntamiento, a la hora de realizar este plan, con lo cual nuestro voto es a favor. Vale, pasemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra?